Fer línia de fons és estar davant de la mar en l'hora màgica. Imagineu-se enfront de la mar, ara mateixa, on la lluna traspunta, disfressada de sol, impacient ja per regnar en ixe cel de ningú. Això és fer línia de fons. Intentar cada dia veure ixe cel de la primera nit de la creació des d'una platja immensa, una platja imaginària, una platja radiofònica. És un misteri, perquè hi ha vegades que ocorre, però altres vegades no. Però eixa platja, eixes dunes, són les vostres cases, vostres sofàs, la llar de tots els oients que, en definitiva, també és la nostra llar. Des del meu micròfon m'imagine enfront de la mar cada nit i a vegades sorgís eixa passió que consola i que, en el fons, és el llenguatge de la vida. I com ocorre amb la mar, la imprecisió ens sedueix, ens excita, ens torna intemporals, decrèpits déus de nosaltres mateixos. Però l'important és sempre estar enfront de la mar i intentar cisellar aquest dibuix sonor de la línia del temps en la ràdio, amb l'espai i el ritme de tots els esports possibles. Però al final, fins i tot l'esport podríem dir que és el de menys, perquè en línia de fons intentem parlar de la vida. Ixa és la nostra màxima amb l'esport com a excusa. Hem convidat esta nit un home sense límits imaginatius ni geogràfics, perquè va donar la volta al món amb la fragata Juan Sebastián Elcano i també ha contribuït a expandir la cultura valenciana en la seva faceta com a literat, com a escriptor, com a editor. Llevantinista apassionat i militant, a més de llevantinista crític, és un amant de la bona música i de la cultura. Felip Bens, bona nit i benvingut a Línia de Fons. Bona nit, Gustavo. Que bonic. Hem pogut gaudir de Toronto en la seva edició en valencià i ara també en la seva edició en castellà. I és per això que volem començar la conversa escoltant el gran grup canadenc The Band i el seu èxit The Wait. I pulled into Nazareth, was feeling about half past dead. I just need some place where I can lay my head. Hey, mister, can you tell me where a man might find a bed? He just grinned and shook my hand, no was all he said. Take the load off. I viatgem mentalment al Canadà. Toronto, l'exili de Larry Forlati, que hem tingut la sort de gaudir i que volem compartir amb els nostres oients. Com definiries qui és Larry, Felip? Un poc embriagat per el context radiofònic que has creat, el diria que Larry és un buscador, és un gran buscador. És un home que per circumstàncies no ha sabut molt de la vida, però té inquietud per descobrir, que se tropessa, que topeta en la història de la seva família valenciana, que és d'origen sicilià, però que hi desconeix perquè als 2 anys se va exiliar també amb els seus pares a Londres i que intenta sobreviure a la seva gran passió, que és ser detectiu, immers en una família d'arrels un tant mafioses. Què està significant Larry per a tu? Bueno, Larry ha conviscut en mi des de fa molts anys, perquè és un projecte literari que va començar fa moltíssims anys en la universitat i que pretenia crear un antiheroi, pretenia crear un personatge que relativitzara un poc la passió que molts experimentem per el cine negre, per el cine de màfia, per la literatura noir, per la literatura de detectius, per els grans clàssics de la literatura de màfia. Tot este món
que parla en realitat, de la mateixa forma que tu estaves fent poesia pràcticament en el pretext del deport i del futbol, tot este món, en el pretext de la màfia, del mal, dels màrgens de la vida, acaba parlant de lo més profund del ser humà, no? En aquest sentit, m'interessa molt el camí que he recorregut de la mà de Larry, no? Enfrontant-me als debats sobre els límits del bé i del mal. I el Cabanyal, sempre el Cabanyal. Sí, la literatura que faig intenta que sigui una literatura en la qual els espais, les ciutats, els entorns, són personatges secundaris d'entitat, que són poderosos. I tant en el cas Forlati com en Toronto, el Cabanyal té una omnipresència. En Toronto és cert que la majoria de la història transcorre en la ciutat canadenca, però el Cabanyal està omnipresent en tota la novel·la, no? Les arrels cabanyaleres de la família estan ahí per tot, i en aquest sentit jo escric molt del Cabanyal, he investigat molt sobre el Cabanyal, he divulgat molt sobre el Cabanyal, però probablement el lloc en què el Cabanyal em fa disfrutar més és com a escenari de literatura, i més encara en el cas de les novel·les, de les dues novel·les que te comente, perquè he tingut l'oportunitat també de fer com un viatge en el temps al Cabanyal des dels anys 30 del segle XX fins a pràcticament l'actualitat, i ha sigut un viatge que com a escriptor ha sigut plaenter, i per als lectors que han llegit les novel·les pues, també m'han dit que ha sigut quasi iniciàtic, no? Estar al costat del platja, al costat del port, és matèria de creació, és matèria d'inspiració, és un lloc que té jo particularment, per circumstàncies de la vida, tinc l'oportunitat i el plaer d'anar sovint al Cabanyal i m'imagine alguna d'eixes trames que també has imaginat tu, evidentment no amb aquesta profunditat, però sí que d'alguna forma m'inspira. Sense jo imaginar-me que pot arribar a inspirar-me en aquest moment de la vesprada, vas al Cabanyal, passeges i et venen les idees. És un lloc que té una aura molt, molt singular. El Silencio del Pantano, per exemple, de Juanjo Braulio, també escenifica algunes de les seues escenes en el Cabanyal i té una potència meravellosa. Què significa, o sigui, com veus a dia d'avui el Cabanyal? Com veus el seu present? Mira, el Cabanyal, abans parlàvem de com militem en les coses, no? De si militem per herència o si militem per decisió pròpia. En el meu cas, el Cabanyal és una cosa indefugible, no? Perquè allà estan totes les meues arrels paternes, i m'he esforçat des de xicotet en conèixer a fons la història, les tradicions, les costums, de manera que, evidentment, quan més coneixes les coses, més de prest també a voler-les, no? I a estimar-te-les. I en aquest sentit, jo tinc una relació especial amb el Cabanyal, però no és una relació millor ni pitjor que la que puga tindre la gent que ha vingut al Cabanyal perquè ha decidit, que ha conegut el poble i ha decidit que volia viure així, no? Crec que la gent, a voltes, quan tria un lloc per a viure distint al que és el seu lloc d'origen, està posant més en valor encara el lloc al que va, no? Perquè és que som d'allí i ho hem amat, tenim un punt a favor, que és el del vincul afectiu, de la memòria, no? Però la gent que va a un lloc i s'aferra a aquest lloc sense memòria té un mèrit extraordinari, i crec que és la gent que de veres fa gran aquest lloc. Es parla de la mar. Jo crec que la mar és absolutament universal i en el nostre cas és la font de tot el nostre acervo cultural, no? Des de la relació en la mar dels grecs antics fins als nostres dies, la nostra existència com a valencians també, per descomptat,
no se pot separar de la relació amb la mar. La relació amb la mar ens ha condicionat la personalitat col·lectiva. En aquest sentit, tot això he intentat també que aparega, no de forma divulgativa, sinó, insistís, com a context, com a escenari, en el qual se desenrotllen altres històries, no? Se despleguen altres històries. Una riquesa de narrativa, un ritme, una capacitat de crear subtrames, de viatjar a llocs on el protagonista troba perills alternatius, amb moltíssimes referències cinematogràfiques, amb moltíssimes referències implícites o explícites de sèries. En definitiva, jo la considero una obra completíssima, una obra molt divertida, una obra molt recomanable i una obra que distingeix el seu autor i el consolida definitivament. També llegim sovint sobre el Llevant Unió Esportiva en els teus articles setmanals de València Plaza i no volia desaprofitar l'oportunitat també per a estar en un programa d'esports, escoltar la teua reflexió des de qualsevol punt de vista sobre el teu club. Bé, estem en un moment difícil, no? Pareix que la història en el Llevant és cíclica i pareix que s'estiguen repetint alguns dels episodis més complicats de la nostra història recent. A voltes, en tot allò que mos passa, me'n recorde massa voltes probablement, me'n recorde de la pel·lícula Scarface de Tony Montana, que acaba un poc absolutament absorbit per el poder, sense capacitat per a reaccionar i per a endreçar les coses, i ja completament engolat, no? per si mateix, perdut en la seva torre d'Ivori i sense capacitat per a reaccionar. I tinc un poc la sensació, no sé per què, no sé què n'hi ha en el llevantinisme, que ens passa en Villarroel, que en un moment de la seva irrupció en el Llevant en els anys 90 va ser el salvador del club. Sense Villarroel no haguera hagut Societat Anònima Deportiva i el Llevant no haguera pogut ser un club d'èlit, que va aconseguir l'ascens a primera divisió en la seva gestió després de 40 anys, i que el mateix heroi que va aconseguir totes aquestes coses va ser el Botxí, que després va frenar el club probablement per aïllar-se de la grada i per tapar els seus oïts a les crítiques constructives que se li feren primer, i després ja enfrontar-se obertament contra el llevantinisme, no? Perdent un poc el sentit de la realitat. És una cosa que passa prou sovint, desgraciadament, en el futbol, no? Que les cúpules directives deixen d'escoltar les veus que ixen de la grada, i en aquest moment perden la noció de la realitat del club que estan governant. El futbol no s'entén sense la grada, i desgraciadament aquesta història s'ha repetit, no? Quico Catalán probablement, fins als 3-4 últims anys del seu mandat, el tindríem en un altar com el millor president de la història del Llevant, i ara mateixa tingui una eixida un poc per la porta de darrere, i ens ha deixat en una situació absolutament desastrosa, de la qual no sé molt bé com escaparem. Eixa és la reflexió sobre el meu club. I des del punt de vista cultural, com veus la societat actual, la societat valenciana actual? Has tingut l'oportunitat de fer algunes presentacions de la nova edició del llibre, i crec que això sempre és una injecció no sé, de rebre estima, de rebre impressions de lectors que no t'hauries imaginat, i dona també fa calibrar, no? Com estem a nivell literari i també com a lectors. Quina és la teua reflexió al respecte? Es pot fer una reflexió pessimista, perquè és evident que les noves formes d'entreteniment associades a la tecnologia probablement, segons les opinions més apocalíptiques, estan malbaratant la creativitat, estan malbaratant les veus crítiques, estan malbaratant
les inquietuds i estan fent que el que vulgarment se diu que molts de nosaltres estiguem idiotitzats, sobretot per les xarxes socials, no? Enmig de totes les dificultats que té mantindre's un poc al marge d'això o escapar d'esta realitat, la qual és difícil, jo crec que és molt lloable. Hi ha moltíssima gent en la ment molt oberta a propostes culturals i literaris de tota classe i és una cosa curiosa, paradoxal i inclús contradictòria, no? Perquè estem en un moment que podríem fàcilment definir com decadent en molts aspectes, però al mateix temps crec que no ha hagut tanta gent creativa ni tan soïts i tan sentits disposats a escoltar, a llegir, a sentir com hi ha ara, no? Crec que no ha hagut tanta gent formada mai en la història com ara en la nostra societat i paradoxalment vivim envoltats de molta estultícia, no? És una contradicció, però jo crec que no hi ha cap època de la història en la qual viscam sense contradiccions, per tant hem de ser capaços de conviure en aquestes contradiccions i seguir tenint esperança, no? en la cultura i en la nostra societat. It's just old Luke and Luke's waiting on a judgment day. Well, Luke, my friend, what about young Anna Lee? He said, do me a favor, son, won't you stay and keep Anna Lee company? Take a load off Fanny, take a load free, take a load off Fanny. He de confessar-te, Felip, que ja des del primer llibre, ja des del cas Forlati, vaig començar, com crec que ens ha passat a molts, a estimar Larry Forlati i ho continuem sentint així. I jo crec que és una de les coses més boniques que un creador pot sentir, l'estima de la seva creació per part dels lectors. Per tant, l'enhorabona per haver creat una obra tan subtil i tan especial. Toronto, l'exili de Larry Forlati, ara també en edició en castellà. Gràcies per acompanyar-nos en esta estona prenadalenca i els millors desitjos per al nou any, Felip. Gràcies a tu, ha sigut un plaer i a veure si pugem enguany. Fins la pròxima. Take a load off